llavis. Jo crec que llavis, l'expressió de potència que dona els llavis. Estava pensant en la paraula, que en realitat són dues, que és bellesa conscient, no? És arribar a aquell target de gent que vol maquillar-se, però que vol fer-ho d'una manera divertida, fàcil, ràpida, pràctica. No m'ensenyis 1000 tutorials. No, és una marca japonesa. Els dos van néixer a Menorca. Saigo, en menorquí, vol dir l'aigua, l'element més pur. Per mi, transparència. Per mi, Macaralleta, el que passa és que no s'hi pot anar ja. Lleves a les 5 del matí per anar-hi o no hi pots anar. El camí d'emprendre és molt complicat, com una muntanya russa, no? En el meu cas, aquesta mentalitat d'un problema, una dificultat, forma part del dia a dia. Si no t'agrada això, jo crec que no pots ser emprenedor. Que bé, que bé, que bé.